Ja fa 90 anys que el Mercat de Sant Pere a Terrassa es va inaugurar. Per aquest motiu s'ha volgut celebrar la fita amb actes commemoratius i festius per retre homenatge als paradistes, als clients i al barri. Actualment, el Mercat de Sant Pere compta amb una vintena de parades. El Terrassa Futbol Club ha encaixat la primera derrota a la Lliga. Els 3 punts els han dut l'Horta gràcies a un solitari gol al minut 2 de partit. El Terrassa baixa amb aquesta derrota a la 5a posició, superat precisament per l'Horta. Diumenge que ve rep l'Europa. La dansa popular tradicional ha estat protagonista aquest cap de setmana a Sant Cugat del Vallès. El grup Mediterrani ha presentat davant del seu públic icònic, un espectacle que s'havia d'haver estrenat per Festa Major, però que la pluja va obligar a ajornar-lo. Benvinguts. El Mercat de Sant Pere celebra enguany el seu 90è aniversari. Estem parlant del Mercat de Sant Pere de Terrassa. Va ser inaugurat el dia 8 de desembre de l'any 1928. Per commemorar aquest aniversari, aquests 90 anys, durant el cap de setmana s'han fet diverses activitats. El mercat ha estat destinat a la venda de productes i articles d'alimentació de tota mena. Ja fa 90 anys que el Mercat de Sant Pere es va inaugurar l'any 1928. Per aquest motiu, el mercat ha volgut celebrar la fita amb actes commemoratius i festius per retre homenatge als paradistes, als clients i al barri. L'alcalde Alfredo Vega ha estat l'encarregat de fer entrega d'un obsequi a tots aquells antics paradistes del Mercat de Sant Pere, molts d'ells emocionats per retornar al lloc on han treballat durant anys i on han vist créixer diverses generacions de moltes famílies. 28 anys estan en aquest mercat. Era una gran família, molt bonica els anys que vaig passar, moltes experiències passades. He trobat clients que feia molt temps que no havia vist, els meus companys de treball que feia molt temps que no havia vist. Ha sigut emocionant, molt bonic. L'aniversari ha estat motiu també de trobada entre els clients que compraven i continuen comprant al mercat, com és el cas de la Carlota, que fa 90 anys va ser-hi a la inauguració. Jo vaig venir a la inauguració d'aquesta plaça quan tenia 7 anys. Doncs mira, he anat a buscar el diari i ho he llegit i he escapat a córrer de la meva manera, eh? I me n'he vingut cap aquí. Aquí he pensat, no, i hi vull ser. Actualment el Mercat de Sant Pere compta amb una quarantena de parades i encara que celebren amb molta il·lusió el seu 90è aniversari, volen fer-ne 90 més. Canviem de tema. Terrassa s'ha sumat un any més a la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura que se celebra a tot Catalunya. Aquest diumenge ho ha fet amb una pedalada festiva no competitiva que ha comptat amb la participació de mig miler de persones per recórrer 8 quilòmetres. La gran pedalada de la Setmana de la Mobilitat ha comptat amb la participació de prop de 500 persones que han fet el recorregut de 8 quilòmetres de circuit urbà. La plaça Nova, punt de sortida i arribada de la pedalada, ha acollit agarencs i agarenques de totes les edats, que no han volgut perdre's l'activitat de caràcter lúdic i festiu. Venim perquè, mira, primer perquè és una jornada lúdica, molt maca que organitza la ciutat, perquè es fa en bicicleta, perquè, home, jo crec que la bicicleta és un transport que estaria bé que s'imposés a la ciutat, cada vegada es fan més infraestructures, i això ens sembla molt positiu. I després perquè venim amb els nanos, que també pues, quan els comença a agradar molt pedalar. Pues porque me gusta ir mucho en bici y bueno, vengo con mis hermanos para probar cómo es. Sergio, que és el meu fill, va portar un paper que posava que feien la pedalada avui i vam participar a la de la Festa Major també. Ens va agradar molt l'experiència i hem pensat de repetir-la un altre cop. Home, em sembla que és un acte maco de difondre un vehicle com és la bicicleta per anar per la ciutat. Ja vam venir l'any passat i amb l'amic que som aficionats al ciclisme doncs sempre és bonic contribuir en aquest tipus d'actes. La gran pedalada ha posat punt i final a la Setmana de la Mobilitat 2018, que té per objectiu crear consciència ciutadana per adquirir uns hàbits més sostenibles i saludables. Un acte també de reivindicació com a la bicicleta, com a un instrument, jo penso que amb plenes garanties, perquè sigui un mitjà de transport cada vegada més present en la mobilitat urbana. Avui estem veient la gent que està arribant i, per tant, una bona valoració. És cert que
que encara estem, tot i que entre zones 30 i carril bici tenim uns 150 quilòmetres de ciutat, però encara es queda molt, molt recorregut. Abans de donar el tret de sortida a la pedalada, i com ja és tradicional, tots els participants han format una bicicleta humana, realitzant un circuit gegant en forma de bicicleta per crear una imatge d'impacte. Sant Cugat del Vallès també ha celebrat durant la setmana passada la Setmana Europea de la Mobilitat. És una iniciativa on la ciutat vallesana ha mostrat el compromís pel transport sostenible. Més d'un centenar de persones han posat de manifest la predisposició de Sant Cugat per apostar per la bicicleta com a transport més sostenible. Ho han fet amb una pedalada popular aquest diumenge, emmarcada en les activitats de la Setmana Europea de la Mobilitat. Durant el cap de setmana, la plaça de la Vila ha estat el centre neuràlgic del compromís per una mobilitat més respectuosa amb el medi ambient. Un taller de bicicletes i un circuit de karts a pedals ha servit per conscienciar grans i petits de les conseqüències positives que té desplaçar-se sobre dues rodes en lloc d'anar en cotxe. No hauria de ser només una setmana a l'any, hauria de ser tots els dies, cada dia. Hauríem de vigilar molt tota la contaminació que emetem cada dia, tants cotxes. Sant Cugat és una ciutat amb molts cotxes, ho sabem tots. Estaria bé de fer servir el servei públic. Suposo, jo crec que la majoria dels que vivim a Sant Cugat baixem a Barcelona amb tren, no? Aquest any Sant Cugat és la ciutat europea de l'esport, en aquest 2018, i crec que per als ciutadans que vivim aquí és molt interessant tot aquest tipus d'activitats. Les jornades han coincidit aquest dissabte amb el Dia sense cotxes, una data que enguany no ha suposat cap tall de trànsit a la ciutat. La primera edició de la Fira del Voluntariat ha aplegat 15 entitats solidàries de Terrassa. Ha tingut lloc a la plaça Vella aquest dissabte i durant un espai de 3 hores. Els ciutadans han pogut conèixer de primera mà els projectes de voluntariat que es duen a terme a Terrassa. La plaça Vella ha acollit la primera Fira del Voluntariat de Terrassa, organitzada per l'Ajuntament i la Taula d'Entitats del Voluntariat. Durant tota la tarda de dissabte, 15 entitats de la ciutat han exposat el seu material en dues carpes per fer difusió de la seva tasca voluntària. Perquè, evidentment, són energies que se sumen i sovint doncs, et dones a conèixer amb altra gent, amb altres persones que estan fent el mateix, que estan dedicant una part del seu temps en benefici dels altres. Home, sí que és un punt de cohesió, de conèixer-nos, no? Teixir, fer xarxa, no? Entre nosaltres. I és veritat que avui doncs, n'hi ha hagut algun dels projectes que m'ha semblat que no coneixia i dic, ostres... El bo d'això d'aquestes trobades és que el voluntariat, que són de diferents entitats, si ens trobem aquí també ens coneixem, i això és bo, perquè això d'una manera fem xarxa i llavors quan ens trobem pel carrer ens saludem i ens coneixem sempre d'alguna cosa. La fira ha defugit el format clàssic d'un estand per entitat i ha organitzat diversos racons amb exposicions, passis de vídeo, activitats i protocols, entre d'altres. L'activitat més festiva i participativa de la jornada ha estat el Flash Mob, una gran coreografia conjunta oberta a tothom qui volgués participar-hi. D'aquesta manera s'ha pogut veure el gran nombre de voluntaris i voluntàries que té Terrassa. La primera edició de la Fira del Voluntariat ha sorgit arran de l'èxit assolit en el punt del voluntariat a l'atri de l'Ajuntament, ja que en gairebé 9 mesos, prop de 400 persones han volgut informar-se dels diferents projectes de voluntariat que es fan a la ciutat. Pàgina política. La formació política de Ciutadans ha volgut començar el nou curs polític amb propostes per a la joventut a Terrassa i amb la mirada posada en les eleccions municipals de 2019. D'entre aquestes propostes figura l'ampliació de l'horari i l'itinerari del bus nit o incrementar l'oferta d'oci diurn. Aquest dissabte, l'agrupació local de Ciutadans ha convocat un acte que ha tingut per protagonistes la gent jove del partit, amb l'objectiu d'incorporar la seva mirada per crear propostes dirigides al jovent de la ciutat. No només és aportant
qüestions concretes i solucions concretes a la ciutat, sinó que també estan reforçant el posicionament polític doncs, en aquests aspectes que tenen més a veure amb qüestions també identitàries o d'aquelles que són molt fonamentals en el nostre programa polític d'àmbit general. El partit ha volgut iniciar el nou curs polític amb un enfocament diferent, pensat per escoltar la veu dels més joves de la ciutat per tal de tenir en compte les seves idees en el programa polític per les eleccions de l'any 2019. Es tracta d'agrupar doncs, gent que coneix, gent molt formada i gent també que treballa en el dia a dia de la ciutat, doncs que si són menors de 30 anys la seva visió és indispensable per conformar un programa polític doncs, que sigui una resposta a les necessitats ciutadanes. Sandra Priego, responsable de Joventut de Ciutadans de Terrassa, ha parlat de diverses propostes concretes, com ampliar l'horari i l'itinerari del bus nit, convocar xerrades culturals, incrementar l'oferta d'oci diurn o potenciar les xarxes socials i l'emprenedoria a la ciutat. Per acabar l'acte, tots els assistents han volgut fer un brindis amb la voluntat de crear una ciutat de futur. El Centre Dental Les Escoles ha celebrat aquest passat divendres el seu 10è aniversari. Ho ha fet amb música, castells i contes infantils. El Centre Dental Les Escoles és una clínica dental situada a la carretera de Castellà, al costat de l'Escola Industrial a Terrassa. Compta amb un equip multidisciplinari de professionals de la odontologia amb experiència i formació en les diferents àrees de la salut mental. L'equip de la salut dental, volem dir. L'equip està dirigit per la doctora Rosa Maria Ros. Durant la festa s'ha lliurat als assistents un punt de llibre decorat per Florial Soriguera Suri i amb un poema exclusiu per a l'ocasió de l'escriptor i periodista Vicenç Villatoro. Estem de festa, estem celebrant el 10è aniversari de Centre Dental. Primera derrota de la temporada del Terrassa Futbol Club ha estat aquest diumenge al Camp de l'Horta i per la mínima 1-0. Un gol molt matiner dels barcelonins ha estat suficient per trencar l'hegemonia mostrada fins ara pel conjunt de Cristian García. El Terrassa Futbol Club ha encaixat la primera derrota a la Lliga. Els 3 punts se'ls ha endut l'Horta gràcies a un solitari gol al minut 2. Adri Lledó pressiona la sortida de pilota deficient d'Ortega i aprofita per marcar el gol decisiu del partit. Cristian García ha entonat el mea culpa per aquesta jugada. Sí, nos ha penalizado, porque más sabíamos que el Horta con la presión alta nos iba a meter mucha gente, estábamos intentando mirar un poco más lejos, por eso hemos salido con 2 puntas, para intentar jugar un poco más lejos y jugar de cara, porque ellos sobre todo en la primera parte apretan mucho. Bueno, el error es lo que hay y al final yo también les digo que tienen que jugar a eso y el primer culpable de esos errores soy yo. Tot i el gerro d'aigua freda, el Terrassa s'ha blocat a la porteria barcelonina en busca de l'empat. Els de Cristian García han generat perill amb pilotes penjades a l'àrea, però que no ha sabut aprofitar. Ortega s'ha redimit de l'error inicial amb una excel·lent aturada en 1-1 que hagués suposat el 2-0. El partit s'havia convertit en una anada i tornada molt bonic per als espectadors del Feliu Codina. L'ocasió més clara del Terrassa l'ha tingut Serra Mitja, però el seu xut surt desviat. L'Horta ha respost amb un contraatac que s'ha acabat estavellant al pal. A la segona meitat el ritme s'ha calmat. El Terrassa ha controlat més la pilota, però amb menys profunditat. Serra Mitja ha disposat de nou de la millor ocasió. S'ha quedat sol davant del porter, però el xut l'ha repel·lit al Caraz. Al final, el marcador no s'ha mogut. El tècnic agarenc ha estat crític amb el joc del seu equip en els últims partits. Si no estás bien, al final, cuando concedes tantas ocasiones de gol, donde, por ejemplo, Ortega fue contra el Sardañola, fue el que más nos salvó de 2 goles, al final eso es que nos cuesta y al final llegas a un campo donde te apretan y si no identificas bien donde tenés que jugar, pues nos cuesta un poco más. El Terrassa Futbol Club baixa a la 5ª posició, superat precisament per l'Horta. Diumenge que ve rep l'Europa. Idèntic resultat ha patit el centre parroquial Sant Cristòbal. Els de Can Anglada han sortit derrotats del Camp del Prat, la que ha estat la tercera derrota de la temporada de la tercera divisió dels parroquials. Perdre el camp del líder per a un nou vingut a la categoria com el Sant Cristòbal hauria d'entrar en el que es considera normal i esperable.
El que passa és que els de Can Anglada no han aprofitat jugar a la meitat del partit tota la segona part amb un home més. Amb 11 contra 11, els parroquials han cedit el pes del partit al Prat, buscant fer-se forts al darrere i sortir al contraatac. El pla traçat per Vallabriga no ha sortit del tot malament. Els locals han estat els que han tingut més aproximacions a la porteria, però sense molt perill. A més, han vist com es quedaven amb 10 per una doble amonestació a Andreu Guiu just abans del descans. Amb un jugador menys, però, el Prat ha marcat només arrencar la segona part. Ho ha fet a pilota aturada quan Cárdenas ha rematat escapolint-se de la seva marca. El líder hauria pogut ampliar l'avantatge amb dos xuts que el Lledó intercepta molt bé. A partir de llavors, el Sant Cristóbal ha dominat buscant l'empat. L'ocasió més clara ha estat aquesta rematada de Cristian al travesser. Vallabriga, tot i la derrota, s'ha mostrat satisfet amb el treball dels seus jugadors. Somos un pelín jóvenes, a lo mejor, no estamos acostumbrados a llevar tanto la iniciativa y nos hemos equivocado en la manera de llegar, pero creo que, bueno, hemos tenido nuestra opción. Satisfecho por el partido, porque venir aquí a este campo y jugar de como hemos jugado, la verdad que salimos muy reforzados, no contentos porque no queremos perder, pero nada que decir a los jugadores. El Sant Cristóbal és 13. La propera jornada rep a Can Anglada el CUE, al Castelldefels. En waterpolo, el Club Natació Terrassa ha topat un cop més amb l'Atlètic Barceloneta en la final de la Supercopa Six. Els barcelonins han tornat a ser molt superiors i s'han acabat imposant per un còmode 13-6. I atenció a aquesta dada, el Barceloneta suma ja 14 títols de Supercopa. El Club Natació Terrassa s'ha tornat a proclamar subcampió de la Supercopa tal i com va succeir la temporada passada. En la final celebrada aquest diumenge a la piscina Pere Serrat del Club Natació Sant Andreu, els de Didac Covacho han caigut contra l'inabastable Atlètic Barceloneta. Els mariners, que en semifinals derrotaven el Club Natació Barcelona, s'han imposat per un contundent 13-6. Els agarencs arribaven a la final després de derrotar dissabte en semifinals el Club Natació Sabadell per 8-6. Un parcial de 3-0 en el tercer període encarrilava el passi dels de Covacho a la final. Un primer derbi vallesà que es tornarà a repetir diumenge en la Champions League. El títol de la Supercopa ha tingut un clar color mariner, tot i que el Club Natació Terrassa s'ha avançat amb un gol de Ricard Alarcón. A partir de llavors, un parcial de 4-0 ha decantat la final. Els agarencs no han vist porteria en el segon període i un 3-0 en contra sentenciava el partit, ja que el descans ha arribat amb 8-2. A la represa, el conjunt de Covacho ha ofert la seva millor versió. El tercer període l'han empatat a 3 i l'últim només l'han perdut per 2-1, però sense opcions ja de disputar la victòria. El Barceloneta suma ja 14 títols de Supercopa, 4 d'ells consecutius, i deixa ben clar que torna a ser el rival a batre aquesta temporada. La dansa popular tradicional ha estat protagonista aquest cap de setmana a Sant Cugat del Vallès. El grup Mediterrani ha presentat davant del seu públic icònic, un espectacle que s'havia d'haver estrenat per Festa Major, però que la pluja va obligar a ajornar-lo. El grup Mediterrani ha abocat davant del seu públic a la plaça de l'Om de Sant Cugat els moments més importants tant per l'agrupació com per la dansa popular tradicional catalana. L'entitat ha mostrat per primera vegada a la ciutat icònics, símbols i danses, un recull de 9 balls interpretats per 17 dansaires. Vam intentar poder fer l'actuació l'any passat, malauradament, degut a la pluja del primer dia de Festa Major, després no va tornar a ploure, no vam poder fer l'actuació, i doncs hem estat, ara aquestes últimes 3 setmanes que vam començar el curs, a tope, fotent-li molta canya als assajos, cada dimarts, cada dijous, fins i tot fent algun assaig extra. Les peces han estat coreografiades per Salvador Melo, Leo Quintana i Marta Canes, entre d'altres. El que ens fa més il·lusió presentar Sant Cugat és un clavell, que és una que estrenem per primera vegada aquí a Sant Cugat. Doncs la volíem estrenar per Festa Major, no va ser possible. La vam estrenar a Barcelona una setmana més tard, però aquí amb el públic santcugatenc encara no l'hem portat i és la que més il·lusió ens fa poder presentar. La música en directe ha anat a càrrec de la cobla La Principal del Llobregat, dirigida pel mestre Jordi Núñez i Pallarola. La tercera trobada de caramelles de Sant Cugat s'ha celebrat aquest diumenge amb èxit de participació. Un total de 250 cantaires vinguts de diversos punts del territori han reivindicat aquest tradicional cant de Pasqua pels carrers del municipi. Catalunya, doneu-vos les mans.
La tercera trobada de caramelles de Sant Cugat ha servit per posar en valor aquest cant tradicional i compartir les diferents maneres d'interpretar-lo. La trobada ha començat a les 9 del matí amb una xocolatada i a les 10 les corals han enfilat pels carrers del centre de Sant Cugat, on han anat fent parades per cantar. El president de la coral, l'Alirà, ha valorat la importància de conèixer les altres maneres de cantar caramelles que hi ha al territori. La tercera trobada és una continuïtat de poder mostrar a Sant Cugat les diferents i distintes maneres de cantar les caramelles, les cançons populars que es canten arreu de les contrades de Catalunya i de la Catalunya del Nord, en el nostre poble, a Sant Cugat. Els cantaires també han explicat que l'intercanvi entre corals els enriqueix. Intercanvis entre corals del nord i del sud. Això és, em sembla que és molt important. Sempre és important trobar-te amb altra gent d'altres entitats que promouen aquesta cultura nostra. Ja al punt de les 12, les agrupacions s'han trobat a la plaça de l'OM per iniciar un concert conjunt. L'alcaldessa de Sant Cugat, Carmela Fortuny, ha assistit a l'acte on ha agraït a la Lira el treball que fan per mantenir la tradició caramellaire. Qui s'ha endut una sorpresa ha estat l'exalcaldessa Mercè Conesa, qui ha pujat a l'escenari on els santcugatencs li han volgut reconèixer el suport que sempre els ha brindat. Per acabar, totes les corals han pujat a l'escenari per cantar l'himne de Catalunya als Segadors. El cicle Art Terrassa ens presenta una nova exposició, en aquest cas titulada La Tramoia, de l'artista terrassenc Jordi Pauls. Es pot veure fins al dia 22 d'octubre a l'Espai 2 de la Sala Monconill. La mostra s'inaugurava aquest passat dissabte. Amb imatges de La Tramoia, acomidem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. A reveure.